L'estiu pot ser una època especialment màgica, ja sigui pel paisatge, per la companyia o perquè a taula hi tenim un bon plat. Avui gaudirem de la millor cuina tradicional amb una proposta de l'Àngela, qui fa gairebé 30 anys que cuina per a visitants d'arreu del món. I és que una bona alimentació és clau per gaudir d'una bona salut. Sobre salut parlarem amb la Neus, la nostra primera convidada, qui ha impulsat un projecte per compartir la seva experiència amb el càncer de mama i animar tothom a examinar-se a temps. I de temps en fa molt que els xiquets de Vilaseca surten a plaça, concretament 30 anys. Els hem convidat per celebrar-ho. Acabarem coneixent el Mac Vidi o l'Aleix Vidal, un vilassecà que per art de màgia ens deixarà bocabadats. Amb truc o sense truc, avui l'estiu és viu a Vilaseca. Què tal? Benvinguts i benvingudes. Un dia més a l'estiu és viu. Ja ho sabeu, aquesta setmana que us saludem des de Vilaseca, més concretament des de la Pineda, a tocar del mar Mediterrani. I avui, com cada setmana, ens agrada compartir amb vosaltres una iniciativa solidària, una iniciativa que treballa pel bé de la comunitat. I en aquest cas, aquesta iniciativa té un nom, però també té un nom propi, i és el de la Neus, que és la impulsora d'aquest projecte, un projecte que porta per títol Arrela't, examina't a temps. Neus, què tal? Benvinguda. Hola, bona tarda. Ara coneixerem una miqueta el projecte, però per a que la gent es situï, tot plegat parteix del fet que a tu detecten un càncer de mama. Sí. I què passa? Bueno, doncs amb una revisió, ja que tenia unes mames fibroses, doncs m'anava fent controls i allí es va detectar, no, el càncer de la mama. I bueno, llavors la meva vida va canviar, i molt. I llavors, doncs, bueno, quan des del principi, durant el tractament més fort, doncs vaig tindre la necessitat d'ajudar els altres, no? I d'allí va néixer una mica la Arrela't. Uh-huh. Ah, hem d'explicar, però, que ara el pitjor, confiem que ja ha passat, ja de fet, ara ja estàs molt millor, centrada en aquest projecte, Arrela't, examina't a temps, que a més és un projecte que neix dins de les aules. Sí, és un projecte, com bé dius, que neix d'un cicle formatiu de grau superior d'higiene bucodental de l'Institut Baix Camp de Reus, uh-huh. I bueno, ens havíem de fer una prevenció d'una malaltia, com a final de curs, el treball, no? I jo vaig decidir fer el càncer de mama, que era el que m'afecta, no? I així va néixer l'Arrela't. I en què consisteix, ben bé? Molt bé. Pel nom ja ho entenem, sí. Examina't a temps, però explica'ns millor com treballes ben bé dins del projecte. Bueno, doncs va començar com una tonteria, no? Jo vaig presentar aquest projecte a l'institut, va agradar molt dintre de les aules. Els alumnes em van animar a que anés a fer xerrades als instituts i jo mai ho havia fet, no? I llavors, junt amb el senyor Josep Costa, que és un professor jubilat que m'acompanya a fer les xerrades, les dividim en dos parts. Ell fa la part més teòrica d'anatomia, fisiologia, com funciona el cos humà, i què és el càncer i com es reprodueix, no? I jo faig la part de les fases del dol que comporta el càncer i com jo he viscut el càncer i què he fet per a superar el càncer, no? Llavors vaig donar-me compte que m'agradava, que me sentia a gust, que veia que els joves els era útil, que feien moltes preguntes, i a partir d'aquí vam anar creixent, ens vam anar donant a conèixer i actualment anem als instituts durant el curs i quan no hi ha curs, doncs anem a poblacions que vulguin acollir el nostre projecte. Poblacions com ara, per exemple, perquè ja has voltat, ja t'hem pogut veure en alguns municipis del territori. Sí, doncs bueno, el meu municipi, evidentment, a Vandellòs, Hospitalet de l'Infant, hem estat a la Bisbal del Penedès també, a Reus també, pròximament tocarà Tivissa, el poble de Tivissa, i bueno, on la gent doncs, el vulgui acollir, allí estirem per ajudar la població, que per això és aquest projecte. O sigui, en general la gent té molts dubtes al voltant d'aquesta malaltia i tot allò que implica. Sí, té dubtes i té por. Tenen por, no? Perquè a tots ens pot passar, no? Llavors, doncs, sí que hi ha molts dubtes,
i jo crec que ho fem d'una manera molt amena i tenim la nostra didàctica és molt amena i dura una hora la xerrada, és molt entenible i llavors ens centrem molt doncs, amb els sentiments, les emocions, però sobretot a donar informació a peu pla, de que la gent pugui entendre, no? el que és i surt d'allà amb una idea doncs, bastant bona i també doncs, si té algun familiar amb aquesta situació doncs bueno, sap algun punt on poder-se adreçar per a que tingui l'ajuda. No? I també suposo que animar les nenes i a les dones a examinar-se a temps, justament, aquesta tasca de prevenció, sí, no? Sí, fem toquem molt el que és la prevenció primària. Vale? Dintre de la prevenció amb sanitat podem parlar de la primària, secundària i terciària. Uh-huh. Nosaltres ens centrem molt a la primària a través de les nostres xerrades i també fem tallers d'autoexploració. O sigui, com una dona o un home, perquè l'home també pot tindre càncer de mama. D'un percentatge molt baix, però pot tenir-ho, no? Llavors, com ens hem d'autoexplorar? Que és molt important i la gent doncs, no ho sap, no? Llavors, volem fer prevenció, és el nostre màxim objectiu. I després, a la terciària, un cop s'ha diagnosticat aquesta malaltia, què podem fer, no? Mm. Què podem fer per a pal·liar o què podem fer per a viure millor treballar amb aquesta patologia, no? Com és el servei Respir, que tenim com a teràpia de grup, no? De dones amb aquesta malaltia o homes, ens podem reunir i xerrar sobre les nostres inquietuds. I després també engegarem ara al setembre el servei de marxa nòrdica. Neus, moltíssimes gràcies per haver-nos portat un trosset d'aquest projecte avui al programa. Molt important parlar-ne, examinar-se també i fer un cop de mà a tot aquell qui ho necessiti de la manera que sigui. Suposo que l'alimentació també és molt important, abans, durant i després, no?, de passar una situació com aquesta. És bàsica, o sigui, bàsica, totalment... És que ja t'ho diuen, no? Vull dir, jo segueixo ara a pautes d'una nutricionista perquè és realment necessari i per a prevenir també. Llavors, doncs, bueno, jo recomano que tothom porti una vida saludable. Això mateix. Doncs vinga, va, proposa'ns un plat saludable per aquest estiu. Pues a mi el que més m'agrada, el gazpacho, sens dubte. No falla, és un d'aquells populars en l'estiu. A mi m'agrada molt. Anem. Un altre gazpacho surt. I doncs, és Neu, molt saludable, també. Neus, moltíssimes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Altres. Celebrem, però, que la història tingui final feliç i que es pugui ajudar i arribar a moltíssima gent del territori. Que vagi moltes molt gràcies. Bé. Gràcies, gràcies. Doncs la Neus, que ens proposa gazpacho, anem a veure què ens proposen els vilassecans i les vilassecanes. Doncs pues mira, una escalivada, no? I bé, i vigaciosa. I del menjar, doncs, qualsevol tipus d'amanida variada. Una ensaladita... i bona de patata. I les verdures i amanides del temps? Pues les amanides i la sandria. Ja està. Pues la comida de les ensalades és el millor, la xuleta fantàstica i postres dulces, qualsevol. Un helado de Oreo. De l'estiu, pues amanides i sucs de taronja. Menjar i beguda, qualsevol cosa fresqueta. Un gelat, un granitzat, no? Pues mira, me gusta mucho el gazpacho. Y también, pues no sé, ensaladas, ¿no? Todo tipo de ensaladas. Bueno, algún pescado también y todo, o sea, pero así fresquito y eso en verano. Ens hem escapat fins la Pineda perquè, òbviament, recta final del programa d'estiu, on va tocar fer el sopar de germanó de tot l'equip de TAC12 i ens han parlat molt bé d'aquest restaurant, de Cal Àngela. Àngela, ens han parlat molt bé del teu restaurant. Per què creus que parlen tan bé de la vostra cuina? Home, perquè portem molts anys i tenim una clientela que ens estima moltíssim. Molt bé. Justament aquest... I tenim una cuina doncs, molt casolana. Ara estem innovant algunes coses de la nova cuina. Anem per parts. Me dius, portem molta trajectòria, perquè coincidiu més o menys que quan va obrir el parc, PortAventura, també vosaltres, vau prendre aquesta decisió perquè no veníeu del món de la restauració, no? Explica'ns una mica. Pues jo estava cosia de modista i sempre havia fet això. Bueno, havia treballat de soltera a la Sedera i després vaig aprendre cort de confecció i me dedicava a coser. I vaig demanar aquí que em busquessin un local, alguna amiga meva que tenia aquí,
i per muntar una botiga de roba i fer models de disseny. I em va dir, és que no hi ha res, hi ha un bar que el lloguen. I jo dic, home, però de bars, jo no en tinc ni idea. Diu, però cuines bé? Dic, bueno, sí, però per casa. I així vam començar, ja portem 30 anys. I els primers plats que feien, pollos a l'as, què feien? No, primer feien plats combinats. Llavors venien unes clientes que van començar a vindre, a entrar gent, i deien, que tenen menú? I jo, no, perquè clar, eren els primers dies i no feies perquè no venia gent. Deu ser dels pocs restaurants que deu estar oberts durant l'hivern? Ara hi ha bastants. Quan jo vaig començar no hi havia tants oberts a l'hivern. Ens vam dedicar perquè quan vam obrir primer, nosaltres només obríem el que era estiu. I perquè els meus fills eren petits i jo em dedicava a casa. I venia aquí els caps de setmana, que llavors ja sí que fèiem pollastres a l'as i menjar per emportar. I llavors a partir d'ahir vam agafar, quan se va poder, vam agafar aquest local. Temporada següent ja vam obrir. I pensava fer el mateix, obrir caps de setmana durant l'hivern i després. Però vam començar a vindre treballadors, i fins ara, gràcies a Déu, no hem pogut tancar mai. Genial, i el negoci s'ha anat ampliant, s'ha millorat a nivell d'infraestructures, m'imagino que el responsable és la persona del costat, l'Antonio, no? L'Antonio ha fet tota l'obra, ha fet tot el tancament, la terrassa i el que és el bar, a poc a poc ell ho ha anat fent. I en aquest cas, clar, jo pensava que vindríem a menjar peus de porc, però veig que ens has preparat uns plats molt, molt frescos, molt d'estiu, no? Un dia a la setmana fem peus de porc, però ara a l'estiu no fem massa, perquè és més cosa de l'hivern i la tardor. Quins altres plats estrella hi ha durant l'any? Mira, tenim la paella, que és molt d'èxit tot l'any, i tenim pues, bueno, els peus de porc, els callos, mejillons marinera, i plats de menú del dia de cullera, pues a l'estiu ara quan comença fem l'escudella, les de llamxirles. Àngela, i abans de començar la temporada d'estiu, vaig a veure les jornades gastronòmiques de mar a muntanya, i què, com va anar l'experiència? Pues molt bé, gràcies a Déu. Mira, si va bé, que encara el tenim. O sigui, quan mos demanen, que em diuen, i aquell, pues ho fem. El primer fèiem músculs a la marinera, després una amanida, la que toca del dia, i l'arròs caldós de Bogavant, que té molt bé. I de postre, atenció, David Oliete, crema catalana. M'han dit que ho petes. Sí, la crema catalana pues, la vaig aprendre a fer molt petita perquè era molt llepolar i em sopa tan bé. Vinga, m'expliques breument a mi i als espectadors i a tots els companys aquests plats que ens has posat? Mira, aquí tenim l'esqueixada de bacallà de tota la vida. Aquí. Sobretot remarquem això, que no és quinta gamma, que tots són productes i cuina i proveïdors d'aquí del territori. Sí, són d'aquí. És tota cuina d'aquí, de Promitat. Tenim l'esqueixada de bacallà, els músculs marinera, que aquesta temporada gastem estes 100 quilos. Quants quilos portem? Com uns 90 i 100 quilos a la setmana de músculs. Ara a l'estiu, a l'hivern, molt menys. Però a l'estiu. Què, molts manyos o què? Ara a l'estiu. Sí. Bueno, són clients ja de tot arreu. Hi ha de madrilenys, hi ha manyos, clar, indudablement la Pineda és manyo, però tenim molta gent d'aquí del país. Molt bé. Què més? De Barcelona, ens venen de Lleida, molta clientela de Lleida, i bueno, bé. Genial. Vinga, som-hi. I els altres dos plats? Aquí tenim un arròs que tenim, és una tapa. Això és una tapa a casa vostra? Sí, la tapa. I allí tenim un pastís de tonyina. Això ho fem a l'estiu molt perquè pues, surt. Són primers plats que tenim per avui. Àngela, moltíssimes gràcies, molts èxits, i entenc que la temporada s'ha salvat o què? Bueno, doncs pues mira, aquest últim mes s'ha anat treballant. El mes de juliol va ser molt justet i aquest mes pues, remuntem i esperem que ho acabem bé. I les vacances per quan? Bueno, això es fa per Nadal, que no hi ha quasi ningú a la Pineda i llavors ens agafem nosaltres també. Àngela, moltíssimes gràcies, i nosaltres ens quedem aquí a tastar res, aquestes petites racions, aquesta tapella d'arròs, d'acord? Fins ara, Joan, que vagi bé. Gràcies, Àngela. I era el 17 de gener de 1991 quan públicament es van presentar en el marc de la Festa Major de Sant Antoni els Xiquets de Vila-seca. D'allò ja en fa 30 anys i enguany bufen les espelmes, i és per això que també els hem volgut convidar al programa. De fet, avui parlem amb el president i la cap de colla, Héctor Míriam, què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Felicitats, primerament. Gràcies. Com està anant l'aniversari?
Bé, mogut amb la pandèmia, però bueno, aquí tècnicament ho tenen més difícil. Més aturadet, no, Míriam, o què? Sí, estem ara totalment aturats durant l'estiu i esperant reprendre. De cara al setembre, potser, veurem més activitat o què? Esperem i desitgem que sigui de cara al setembre i ja continuem. Heu entrat allò molt directament, perquè fa escassament mesos que sou president i cap de colla, respectivament. Com valoreu de moment l'experiència? Bé, l'experiència per la part com a president, fins ara bé. Una bona col·laboració amb la Junta sortint, que era les que ja tenien engegat el projecte aquest de l'exposició, s'ha pogut portar a terme perfectament i bueno, per aquesta part bé. No sé si recordeu però els inicis de la colla, que ara ho explicarem concretament, però podríem dir que ha tingut com dues etapes, hi ha hagut un impàs al mig, ara ens trobem en aquesta segona etapa que es va reprendre a l'octubre del 2013, però recordeu dels primers Xiquets de Vila-seca? Teniu alguna memòria per casualitat o no? Sí. Ah, clar, de fet les camises, molt bé, és veritat, no m'hi havia fixat. Jo realment a la primera actuació no hi vaig ser, però pràcticament des del principi vam afegir al projecte i bueno, va ser una cosa molt, molt maca, molt nova al poble completament i bueno, una cosa que va fer molta, molta família. El cert és que ella era petitona, petitona, sí. Son pare sí que venia. Quins objectius o què és el que t'agradaria assolir de cara al futur? Si la situació millora, si es poden reprendre els assajos, si ens podem començar a moure, si podem retrobar-nos de nou en diades? Bueno, el principal objectiu és aquest, que puguem trobar-nos tot en una plaça. Somnis, pues, fer pues, una de les millors actuacions que portàvem fent. Fer un 3-7, un 4-7. Això seria l'objectiu. Costarà molt de temps, perquè clar, primer hem de tindre una dinàmica d'assaig, que no ens aturin un altre cop i poder trobar-nos a les places. Héctor, com a president, algun objectiu? L'objectiu és poder donar-li a la cap de colla totes les eines que necessiti, no? Poder, que realment si s'obre això, poder tenir diades, poder tenir, muntar activitats per la canalla, poder, no sé, vestir tot al voltant perquè ella pugui tindre la gent contenta, les pugui tenir animada i llavors sortirà sort. Ganes de sortir a plaça, eh? En resum, ganes de sortir a plaça. nois, per la festa major ara vau poder sortir una miqueta al carrer. Res allò formal, per dir-ho així, més aviat allò un tastet, però bueno, un primer pas, suposo, o què? Sí, tothom deia, oh, és la teva primera actuació com a cap de colla. Però bueno, va ser una actuació molt rara, va ser un seguici diferent, vam poder fer un tastet, com dius, com una mostreta de petites coses que podíem assolir en aquest moment, sense assajos i sense gaire gent disponible. Abans d'acomiadar-nos, nois, hem parlat d'aquesta exposició que tot just ara tanca les seves portes, moltíssima gent l'ha visitat i hem pogut veure imatges allò dels millors moments, per dir-ho així, d'aquests 30 anys. Entre ells, per exemple, la vostra actuació o participació en la inauguració de Barcelona 92. No sé si és, per exemple, un dels records que els Xiquets de Vila-seca guarden amb més estima, per exemple. Sí, home, és un dels records més de jo. Es pensa que tot just feia poc més d'un any que estàvem en actiu. I si tu portes pràcticament un any participar fent un castell de set, en un castell de germanó amb els nois de la Torre, a la inauguració dels Jocs Olímpics i tal, així, bueno, allò va ser molt d'allò. Després també va coincidir aquell any, el 92, també la primera participació al concurs. Pues, no ho sé, vull dir que va ser un començament molt d'això. I després, doncs, bueno, cada actuació, cada cosa té el seu puntet, però aquestes, com la dels Jocs Olímpics com a especial i el primer concurs com el primer concurs, doncs, igual que ara a la nova etapa, doncs el primer any i així que vam poder, també vam participar al concurs a l'edició de Torredembarra. Bueno, són coses que són com un puntet extra a la, a
a l'activitat habitual de les coses. I que 30 anys donen per a molts moments i moltes memòries, suposo, no? Memòries, moments i rostres, també. 150 rostres que s'han recollit. No sé si són els vostres retrats, justament, entre aquests 150 o no. Sí, també. Sí, us trobarem si us busquem? Sí. Sí? Som-hi, doncs. Héctor, Míriam, moltíssimes gràcies per haver vingut. Per haver fet un mini repàs, tot i que hem parlat més aviat del futur dels xiquets de Vila-seca. Felicitats de nou. I si us sembla, anem a veure unes quantes imatges d'aquesta mostra. Som-hi, va, tots aquells que qui no l'hàgiu pogut veure encara. Aquests són alguns dels millors moments dels 30 anys dels xiquets de Vila-seca. I acomiadem la segona jornada des de Vila-seca, més concretament des de la Pineda, a més, amb una mica d'il·lusionisme, o d'il·lusió, si menys no, i amb humor també, que és molt important. Aleix, què tal? Benvingut. Doncs moltes gràcies per haver-me trucat. No sé si presentar-te com a mag, com a il·lusionista, com a humorista, com a actor... Jo, al resum, jo em dedico a fer riure i que la gent flipi, perquè sobretot, com ho toco tot, en un moment que no saps què dir. Sobretot. Ets molt jove, de més jove encara se'm va despertar aquest interès per la màgia, doncs sí, per culpa, com és habitual, d'aquelles famoses caixes de màgia Borràs, pel que expliques, oi? Sí. Molt petitet. Molt. El bombazo gran va ser als 11-12 anyets. Però no et vas quedar només amb la màgia. No. I ara el que fas és barrejar trucs de màgia amb humor. Sí, sí, perquè no? M'agrada molt. Perquè jo primer, quan era jovenet, el meu objectiu, jo vull ser mag. Jo, el típic, el màgia Borràs, i amb la família, amb els amics, dius, va, jo us deixaré flipats, mira què sé fer. Però ja quan vaig començar a pujar als escenaris, veus, ostres, que no només puc deixar la gent al·lucinada, sinó que també riuen. Ostres, això de fer riure també mola. I llavors, poquet a poquet, vas sumant i vas afegint acudits, vas escrivint coses que et passen, perquè el que explico als espectacles, el 90% és veritat. Mira, m'ha passat això m'ha passat, he sentit, i tot suma i crea doncs, una bomba de màgia i humor, i és una passada. I què és més difícil, fer riure o crear la percepció de màgia? Quan estàs actuant, el més difícil és fer riure, perquè la màgia és molt complicada. Pensa que els mags estem assajant 3 mesos per fer una cosa que no s'ha de veure, que és una cosa molt estranya. I un cop tens el joc ja perfeccionat, el treus i surt impecable. Però fer riure és molt difícil, perquè és el públic aquí i ara. Llavors, no és el mateix públic avui que demà, que la setmana que ve, i tot canvia, és vivo i directo, és molt complicat. Hi ha molts factors que entren en joc, suposo, no? Més a més. Has d'estar amb les antenes així, perquè ara s'aixecarà un, riurà un, farà un comentari, i has de ser molt ràpid. T'hem presentat com Aleix, però el teu nom artístic és MacVidi. MacVidi, Vidi, em coneixen com Vidi. Que suposo que ve pel teu cognom. Vidal. No vaig començar de pequi de petit al MacVidi i al Vidi. No té secret. Has presentat diversos espectacles, sobretot, de fet, t'hem vist molt en la Festa Major de Vila-seca, que és per això que avui ja volíem tenir aquí, perquè, a més, ets Vila-seca d'arrel. I enguany vas estrenar un nou espectacle, Magopata. Magopata. A veure, què ens hem d'imaginar amb aquest Magopata? Magopata és... Que jo no l'he vist. És el fruit de moltes coses. Perquè, com dius tu, arrel de fer espectacle, la gent me comentava, és que ets un mag molt atípic, perquè ets molt rebelde, i estàs molt amb la gent, i no és el típic mag així amb el frac, tal, jo soy mago, tal. Llavors, la idea de Magopata va dir, anem a girar el mag, anem a canviar un mag que va punxar la gent, que no sigui el simpatiquet de turno, que vagi a fer mal, però un mal divertit, que la gent diu, hosti, mira el que acaba de dir, com jope. Llavors, aquest Magopata és aquest personatge d'un mag jove i amb ganes de punxar la gent i deixar-los flipats, que és un espectacle de màgia. Clar que sí. Avui ens en portes un tastet, farem un petit truc allò per acomiadar el programa, tant, si et sembla, tant, si t'atreveixes o no? Bam, amb tres càmeres observant t'atreveixes igualment o no? No ho sé jo, no ho sé jo. Si agafeu el que no s'ha d'agafar, us faig desaparèixer i ja està, cap problema. Vinga, va. Mentrestant també expliquem, ara ens explicaràs quin truc ens portes avui. Mentrestant expliquem també que, a més, ho hem dit al principi, també estàs estudiant per ser actor. Estic estudiant art dramàtic. Artista polifacètic. Sí, perquè tot suma. Jo crec que per fer mag has d'aprendre només a fer riure, sinó a interpretar, que un mag és un actor que interpreta el personatge d'un mag. I tant que no? Sí. I llavors jo
agafar taules i una navalla, motius, moltes coses, recursos. I tant que sí, va. Molt important. I animador, a més a més. Fer riure, el que faci falta. Vinga, Aleix, què farem? Doncs farem una cosa molt curiosa, perquè com sóc un maquiaixer molt atípic, doncs he portat cartes, has vist? Llavors, però no és una baralla normal, perquè jo al treballar amb tanta gent m'han demanat mil i un jocs de màgia, d'una vegades. I jo, com m'agrada recordar aquest moment, jo el que faig és de cada baralla que em deixen, això és molt fort, eh? És una mica mangui, però és igual. M'he fet una baralla de cartes, però és una baralla de cartes de baralles. Ah. Si et fixes, això ho deixaré per aquí, és una baralla de cartes fetes de moltes baralles que jo he utilitzat. Quan he anat no a un restaurant. No n'hi ha cap igual? Sí, hi ha una de cada, dos, tres, les que aconsegueixo mangar, eh? Vull dir, mira, per exemple, me'n recordo d'una... Ai, que vam anar a un casino, mira, aquesta va ser un client, aquesta és un client del càmping, a més, que on estic treballant ara. Aquesta va ser d'un museu, que el sortia d'un truco de màgia, tal. Llavors farem un experiment. Així, tal qual, mira. Mira, farem amb la Jota, la deixaré per aquí que no voli. Ah, això. I jo què sé, per exemple, mira, amb aquest 3, vale? Així, a l'atzar. I ara la cosa, tu que no hem parlat, no t'he dit, passarà això. No, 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 ho prometo al 100%. Tal qual. Jo aniré deixant cartes així, i tu m'has de dir pares, quan sentis que m'has de dir pare. Jo pararé de tirar cartes, vale? Vinga, va. Vinga, va. Preparat? Jo t'he dit pare. Digue'm pare quan diguis, quan tu vulguis. Aquesta m'agrada. Aquí, per un moment. Tiro aquesta, torno aquesta, què fem? Torno dos, tiro dos més, la decisió és teva. A mi és que m'agrada aquest blau. Aquest blau, doncs mira, mira, agafaré aquesta carta i la posaré aquí, vale? Boca amunt, amb aquest punt que tu m'has dit. Val. I la resta... Val. Legal, tot el moment tot molt legal. Tot superlegal. I ara farem exactament el mateix. Quan tu em diguis prou, pararé. Aquesta, va. Aquí. Mira, aquesta la tinc a mitges, la tiro, la deixo... Va, la vermella, aquesta que és diferent del blau. Veus, algú me l'ha ajudat? No vull, no vull, és que no vull entrar a la teva ment per res. Val, doncs va, vermell, que així canviem. La davant seré blava, la vermella. La deixo aquí. Llavors, posaré aquesta boca amunt, aquí. I això torna al seu lloc. Què hem fet? Aquestes dues cartes que jo he tret, les hem posat amb dos punts, que tu m'has dit, aquí en tenim... Ara ha desaparegut, me cago sobre. Mira, aquí en tenim una, aquí molt bé. Tenim una. I per aquí ha d'estar l'altre, amb aquests dos punts que tu m'has dit. Doncs mira, el que faré serà treure a l'atzar la carta que ha quedat a sobre, sí, la deixaré aquí, i la carta que ha quedat a sobre la deixaré aquí. I seria molt fort, tu m'has dit, pare, on tu has volgut. Jo no t'he dit aquí, que les cartes per tu, on m'has parat tu, fossin exactament, mira, les no. cartes parelles. Això és molt fort, això fa ràbia. Però la màgia ve quan no només són parelles per les cares, sinó que també són iguales per darrere. Això és molt fort. Però t'he dit que era un joc de màgia molt, molt especial, perquè és un joc de màgia impossible. Saps per què és un joc de màgia impossible? Per què? Perquè totes les cartes que jo he robat són sisos negres. Això és impressionant. Impossible, és impossible, no, no ho entenc. Ara no dormiràs. Ara no sé què dir. Ara no dormiràs. Ara què hem de dir? Ara hauria d'aplaudir tot això. No, no, escolta, al·lucinant, al·lucinant. Aleix, aquest estiu podrem veure tot això a l'Ampolla. Jo estic al càmping Ampolla, fent màgia, humor, fent de tot. I si no, a través de les xarxes et podem seguir, a través de les xarxes, al meu Instagram faig promo, mira, arroba, soy vidi, allà tens de tot. Doncs això, i totes les dates i tot, t'ho publiqueu allà, que així tots aquests que ens han vist ara. Més que res, perquè jo m'he quedat amb ganes, aquest truc m'encanta, amb la boca oberta que m'he quedat. De fet, amb la boca oberta, que direm adeu avui al programa, però suposo que en tens molt més, no? Molts més trucs. Doncs això, seguiu-lo a les xarxes i així el veureu. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí. A vosaltres per haver trucat, moltíssimes gràcies. Doncs això, no sé, acomiadem així el programa. Així, no? Amb la boca oberta. Demà ens trobem amb més històries de Vilaseca i la Pineda. I no sé, confio que també ens deixaran bocabadats. Fins aleshores.